Aquesta metodologia d'aprenentatge és molt positiva, molt dinàmica i molt enriquidora, ja que podem utilitzar eines que de la manera tradicional no podríem utilitzar, com és el cas de fer l'ús d'un escàner 3D i una impressora 3D. Gràcies a la metodologia d'aprenentatge, l'estudiant realment aprèn moltíssim. I el que li aporta és tenir una pràctica quan acaba els estudis. I que quan li demanin una feina, de seguida se sàpiga organitzar i sàpiga respondre d'una manera més professional. Els reptes són ofertes formatives que tenen com a principal objectiu donar una resposta a una problemàtica social del territori. Institucions públiques, petites empreses arrelades al territori i entitats del tercer sector detecten problemàtiques complexes que necessiten ser abordades des de diferents punts de vista. És en aquest moment quan personal docent investigador i personal d'administració i serveis de la Universitat Autònoma es reuneixen amb aquests agents del territori per estudiar la problemàtica i transformar-la cap a un repte. A partir d'aquí, el repte ja està preparat per ser treballat tant dins com fora de l'aula. I si vols participar en un repte, et compartim els 6 aspectes claus. El repte sempre és real. L'alumne és el protagonista. Treballaràs en equips interdisciplinars, amb professorat, agents del territori i altre alumnat. Pensa que el repte va des d'un mes fins a 6 mesos, segons el format. Durant tot el procés, és imprescindible que l'alumne sigui actiu i reflexiu durant les 3 fases: la de vinculació i compromís, la d'investigació i prototipatge i la de desenvolupament i avaluació. Finalment, cada equip farà la seva proposta de solució per contribuir a resoldre aquest repte. Aquest nou mètode és molt diferent al tradicional, ja que és molt més pràctic, i a diferència del tradicional, que és molt memoritzar i fer un examen i oblidar-te, en aquest cas això ho recordarem sempre, perquè poder haver sigut capaç d'haver participat en aquest projecte se'ns quedarà sempre de per vida. Creo que es una forma muy interesante de aprender que normalmente no se aplica a las universidades y que te enseña otro tipo de competencias que en las clases convencionales no aprendemos. I guess it's very interesting because it is much different than conventional educational activities conducted in the universities or schools. It is more realistic and more about real life projects that is an amazing experience, and overall it is something new and of course interesting enough to work on. El principal aspecte que destaco és aprendre a treballar de maneres diferents, tot i que estiguem a la universitat, que no sigui simplement a punts i examen, ja que poder sortir dintre del propi recinte del campus a preguntar, doncs, a fer entrevistes i conèixer altres maneres de treballar aquí, crec que és molt enriquidor pels estudiants. Que l'alumne s'apropi al nostre programa i a la realitat del món empresarial, per nosaltres és una experiència molt enriquidora, tant per ells, per nosaltres, com per la pròpia universitat. Aquí es genera un intercanvi molt important d'informació. A nosaltres ens aporta un altre punt de vista molt innovador, i nosaltres els aportem als estudiants el nostre coneixement, la nostra professionalitat, i d'aquesta manera apropem el món universitari amb el món empresarial. La proposta de millora en general és fer un pla de transició. Lack of communication and lack of connection between them. Five people during one year, you're not solving anything. So, a couple of places that I think that you should try to go. És realment molt interessant, no, en aquest projecte, el fet de veure com un equip gros de docents, barrejant diferents disciplines, som capaços de trencar aquestes parets de les aules i fer que els alumnes se sentin al campus com a seu. I sobretot treballant temàtiques que involucren el seu propi dia a dia i van molt vinculades als objectius de desenvolupament sostenible, no?, que es pretenen assolir de cara al 2030. Al professor aquest tipus d'aprenentatges li costa moltes hores. Li costa moltes hores perquè cada grup que treballa amb un repte li proposa una manera de treballar diferent, i ha de tenir
les maneres per poder-se adaptar a cada un i donar en cada moment el que aquest grup necessita perquè puguin aprenent. La meva experiència ha sigut molt, molt positiva i he après un munt i ha sigut una gran experiència. Aquesta satisfacció que veus a l'estudiant també et dona molta satisfacció a tu. Aleshores, val molt la pena de posar-s'hi i fer-ho. Els diria als meus futurs companys i companyes docents que el més important és l'equip, és tenir un bon contacte amb l'alumnat i que realment vegin que els canvis són possibles i que la seva feina va més enllà de la pròpia assignatura. Recomanaria a un altre estudiant participar en aquest repte, ja que és una experiència increïble. Se lo recomendaría a mis amigos, otros estudiantes. Creo que es una experiencia muy, muy guay. Ya es el segundo reto que hago y ojalá pueda hacer más.